En primer lloc, donar les gràcies a tots per la vostra presència. Donar les gràcies també al consellal d'Esports, José Antonio Tortosa, a la festera de Gràcia, Ainhoa Requena Ferre, i a la tercera de Gràcia infantil, Olga Martínez Cisterna. En primer lloc, vull dir-vos que enguany ens ha costat molt fer les 24 hores perquè l'assumpte de la pasta està molt... Està tremolant. Materials per a la construcció per José Jiménez com a campió de l'any passat. Ecogest de Xàtiva com a subcampió. Seguros Bru com a semifinalista. I n'hi ha un semifinalista que enguany no ha entrat. Entonces, hem agradat a l'equip més vell de les 24 hores, que en este cas és el Ginermark. Entonces, estos 4 equips són els caps de sèrie. El Frutas Picorro, materials per a la construcció per José Jiménez, no entra en el sorteig perquè serà el número 1, és el que ha obrit el campionat del 24 hores, això el primer partit. Entonces, nosaltres això posem el primer cap de sèrie ja se sap que és el Frutas Picorro, campió de l'any passat. Ara hem de treure el primer del segon grup. Primer del segon grup. Ginermark. Ginermark. Primer del tercer grup. Seguros Bru. Cap de sèrie. Ecogest Xàtiva. Ecogest Xàtiva. Anem a fer el sorteig del resto. On està la copeta? Ara anem a sortejar el segon del primer grup. Segon del primer grup. Grendo. Grendo. O Grim. Segon del segon grup. Ontinyent. Ontinyent. Ontinyent és Danta de Roisco. L'equip este que us dia jo, Ontinyent, és Danta Descansoflex. Descansoflex. Danta Descansoflex. El segon del segon grup. Anem a veure el segon del tercer grup. Sergio Picorro. Sport Obsessió. Sergio Picorro, Sport Obsessió. I anem a veure el segon del quart grup. Centro Estética Bienestar Dafne. Sergio Estética Bienestar Dafne. Tercer del primer grup. COP Transport, Alcúdia de Crespins. Transport Esparra. Transport Esparra, el tercer del primer grup. Tercer del segon grup. Jesús Ibáñez Benetton. Jesús Ibáñez Benetton. El quart del segon grup. Del segon grup el quart. El tercer grup, perdó. Vicent Jiménez, Pepe Torno. Vicent Jiménez, Pepe Torno. El tercer del grup 4. Chequeguay La Gijonenca. Chequeguay La Gijonenca. El quart del primer grup. Frietenia. El quart del segon grup. Chapa y
pintura, el Juan Clínica Sant Llorenç i Estructures Xico Real. Correcte, heu sentit. El quart i el tercer grup. Bar, Carreño, 2.0, Pizzas y Pollos Ortiz y Alberico. Frutas, verduras, Miguel Juan. I el quart, i el quart grup. Boïns i Ballester, assessoria. Muy bien, pues el sorteig queda ja concluït d'esta manera. Que ha durat. I un aplauso para estos dos veïns de Munic. Que ha durat.